El planeta dels aliens vegans. He trobat aquest article d'opinió al diario.es de l'Òscar Carrera. Us deixo que el llegiu vosaltres, que em sembla interessant, però m'ha donat a pensar coses també, no? En primer lloc, és si nosaltres ens creiem superiors als altres animals sintents, com vaques, gallines, porcs, i ens creiem superiors com per menjar-los i esclavitzar-los, si uns aliens amb tecnologia molt superior a la nostra, que ens considerin formigues, podrien menjar-nos i esclavitzar-nos? Doneu-li una volta. I per altre lloc, a la sèrie Star Trek Enterprise, que parla del primer Enterprise del Capitán Archer, la Vulcana T'Pol, que els acompanya, en un capítol en què viatgen al passat, als anys 90, intenta demanar menjar vegetarià o que no tingui res animal en una espècie de McDonald's i no ho aconsegueix. Dóna què pensar. Així que llarga vida i prosperitat.